Hola, em dic Cristina, soc de Barcelona i treballo a Oi Real Estate. Soc assessora immobiliària i treballo al departament comercial de Oi Real Estate. Porto ja una temporada a Oi Real Estate i la veritat és que és una experiència molt enriquidora, no només pel dinamisme, sinó l'esperit de col·laboració i les projeccions de futur que tenim aquí. A Oi Real Estate disposem d'un equip tecnològic que realment ens facilita molt la feina a l'hora d'oferir un bon servei al nostre client. A més, és un client amb un alt poder adquisitiu, el qual requereix un servei de professionalitat excel·lent. Perquè aquí pots créixer. Els convidem a conèixer el món de Oi Real Estate Barcelona a www.oibarcelona.com. Els esperem!